Doncs el que més m'agrada de preparar-ho és tota la feina amb els alumnes, la implicació dels alumnes i que tots toqueu alhora i participeu i que estigueu super mega motivats i us ho passeu de conya. Molt bé, excel·lent. Són unes alumnes que són un exemple. És un treball que hem fet de resistència i de cordes i d'expressió corporal i vam pensar que a la jornada de les arts quedaria molt bé. Tot i que sí que estan molt nervioses i hem tingut molt poc temps per assajar, jo crec que els hi sortirà superbé. Muy chulas, muy familiares también, aunque estamos un poco nerviosos, pero sabemos que va a salir muy bien. I per fer-ho, res millor que fer un viatge. Bon vol i tenir bon temps, o sigui que tot anirà molt bé. Vinga, gràcies. Reply me, I don't wanna spend time fighting. We've got no time and that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Tell me now, I need to know, where do you wanna go? 'Cause if you're down, I'll take it slow, make you lose control. Doncs la teva musical ha costat una mica, com sempre, però al final ha anat molt bé gràcies al vostre esforç.